Anem ara en directe a Bigues i Riells perquè hi ha una trobada de nivell. 6 dones esportistes juntes en una taula per parlar de l'esport femení avui dia. I una altra dona, la reportera de BOTV, Gemma Permanyer, seguint l'acte, volíem dir, en directe. Gemma, què estan explicant? Què és el que diuen? Doncs mira, Miqui, fa tot just en pocs minuts que ha començat aquesta xerrada. És una xerrada que forma part d'un cicle que es diu Enraonem, impulsat per l'Ajuntament de Bigues des de fa molt pocs mesos, i precisament el tema d'avui és aquest que deies, la reivindicació de la dona en el món de l'esport. En aquest cas compten amb 6 esportistes d'aquí, de Bigues i Riells, que han competit en diverses disciplines a nivells força destacats, i ara tot just estan en el punt de presentació, d'explicar cada una d'elles quin esport és el que va escollir i quins motius van portar a escollir-lo. Nosaltres el que hem pogut fer és, fa una estoneta, molt pocs minuts abans que comencés aquesta xerrada, descobrir una mica més en què consisteix aquest cicle i parlar també amb una de les protagonistes. Les protagonistes d'avui són la Maria Argemí, la Marta Borràs, la Clàudia Bosch, la Mariona Carmona, la Pat Vidal i la Cristina Wagemans. I el debat està moderat per la regidora de Participació Ciutadana, la Marga Fontcoberta. Doncs moments abans de començar aquesta xerrada dedicada, com dèiem, al món de l'esport i la dona, tenim oportunitat de parlar amb la regidora de Participació Ciutadana, amb la Margarida Fontcoberta, que la tenim aquí al costat, i amb una de les esportistes que protagonitzen aquest debat, aquesta xerrada. Marga, comencem amb tu. Per què aquest cicle Enraonar? Bé, aquest cicle Enraonem el que busca és que persones del municipi que tenen un tema interessant, una experiència vital, professional, que creiem que pot ser interessant, volem presentar-los i que es puguin explicar de primera mà el seu testimoni. I alhora que sigui un espai en què puguem enraonar amb la gent que vingui i que pugui fer preguntes i puguem tenir un debat. Busqueu temes generalistes, els porteu a la gent de casa, quin és l'objectiu? Doncs això, una mica poder donar a conèixer persones del municipi i alhora posar sobre la taula temes de debat interessants que potser no sempre se'n parla prou. Avui són dones i esportistes, per què heu optat per aquest tema? Creiem que és un moment en què se'n parla molt d'aquest tema, no? Comencen a haver-hi moltes dones com a referents, no? Que es veuen cada cop més a la pantalla, no? I als camps, i creiem que és molt necessari posar cares, no? Per reivindicar que les dones poden jugar, poden competir, i per això què millor que donar a conèixer dones esportistes del nostre municipi que ens expliquin de primera mà la seva experiència. Són 6 noies, totes 6 han competit o competeixen aquí a casa. Com les heu escollit? Bé, una mica hem buscat perfils de diferents disciplines esportives i també una mica de diferents edats, no? Persones que ja potser competien fa un temps, que puguin conèixer més com era esport o com movien fa uns anys, i joves actuals també, esportistes actuals que també tinguin com valoren ara i com és la situació i això, en diferents disciplines esportives. Doncs anem a conèixer una d'aquestes esportistes, és la Maria Argemí, la tenim aquí al costat. Maria, en el teu cas crec que has practicat patinatge gairebé tota la teva vida. Com és el fet de ser dona i ser esportista? Bé, és un repte, però bueno, jo he tingut la sort que les circumstàncies m'han portat a practicar el patinatge, que és un esport majoritàriament femení. Però sí que és veritat que dins del món de l'esport en general costa donar una mica de visibilitat a les dones i bueno, per això ens hem animat també a participar en aquesta xerrada. Què et sembla aquesta iniciativa que diverses noies i dones d'aquí Bigues i Riells pugueu compartir la vostra experiència esportiva amb una audiència que ara mateix no la veiem però que està disposada a escoltar-vos? Doncs jo personalment ho trobo una iniciativa molt interessant perquè a part de donar visibilitat a les dones a l'esport, també som un grup de dones que hem crescut en el mateix municipi i també és una manera de potenciar l'esport en el nostre poble, que és Bigues i Riells. En el teu cas vas començar a practicar patinatge que eres molt petita, si no m'erro, fins i tot has arribat a entrenar. No sé si has tingut la sensació aquesta de ser un mirall per les més petites. Bé, això no depèn tant de mi, sinó de les petites, però bueno, jo espero haver estat millor entrenadora que esportista, perquè així voldrà dir que les nenes han pogut
arribar més lluny del que vaig arribar jo, que era el meu objectiu com a entrenadora. Maria, doncs escoltarem també les teves reflexions i les de la resta de companyes. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe aquí a l'Info Vallès, just abans, a molt pocs minuts, abans no comenci aquest enraonem, aquí darrere, al Teatre Auditori Polivalent de Bigues i Riells. Aquí veiem parlar ara mateix és precisament a Maria Argemí, que és la persona a qui hem pogut entrevistar fa pocs minuts. Fins ara hem estat sentint una mica la trajectòria inicial de cada una d'elles, que és el que els va fer reprendre l'esport, en el cas de les que són mares, que en el seu moment, doncs, per la maternitat i per la feina domèstica, doncs, van deixar de fer esport i ara l'han reprès. És el cas de Pat Vidal, que parlava fa uns moments. Aquí ja surt, ja han apuntat un d'aquests primers temes vinculats amb el món de la dona i l'esport, que és la maternitat i tot el que comporta a nivell esportiu. La Maria Argemí s'ha dedicat al patinatge i també al voleibol, la Marta Borràs és del món de l'hoquei, la Clàudia Bosch del trail, la Mariona Carmona també és de l'hoquei, la Pat Vidal de l'atletisme i Cristina Bagemans es dedica professionalment a la hípica. Totes elles ara estan posant en comú cada una de les seves experiències i debatran posteriorment sobre el fet de ser dona, quins avantatges o inconvenients o el que elles creuen que els ha portat en aquest món esportiu. Tot això ho podreu recuperar demà a l'Info Vallès. Doncs estarem molt, molt pendents, Gemma. Demà ho expliquem amb més detall a l'Info Vallès. Moltíssimes gràcies. Nosaltres el que hem de fer és precisament seguir parlant d'esports.